L'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial de Terrassa, l'Intertex, lidera un programa informàtic que combina el càlcul matemàtic, la modelització i la intel·ligència artificial per estalviar temps i energia als fabricants tèxtils. És un projecte de recerca on participa la UPC i la Unió Europea. Amb aquesta assignatura s'inicia l'aposta d'Europa per fer més competitiu el sector del tèxtil. L'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial, Intexter, del campus de la UPC de Terrassa, lidera un projecte de recerca europeu anomenat MOSIMTEX, de modelització i simulació tèxtil. Aquest treball generarà un nou software amb un sistema d'intel·ligència artificial capaç de fer estalviar tones de matèria primera, temps i energia als fabricants de la indústria tèxtil. En l'actualitat, quan es vol fabricar un nou producte tèxtil, el sistema és de prova-error. Amb aquesta nova tecnologia se simularan tots els canvis per ordinador i així les empreses estalviaran milions d'euros a l'any. El programa informàtic combinarà el càlcul matemàtic, un sistema de modelització i la intel·ligència artificial. Hi ha moltíssimes tècniques dintre de la intel·ligència artificial que es fan servir per problemes diferents. Nosaltres en concret farem servir una que es diu Case-Based Reasoning. El que fa és mantenir una base de dades dels resultats previs que s'han fet a la producció, poden ser milers i milers de resultats de producció, i a partir d'aquests resultats previs és capaç de calcular quin hauria de ser l'ajust per un producte nou que no s'ha fet mai i que no s'assembla en res, en principi, als productes que s'han fet fins al moment. El projecte té un pressupost de 4,6 milions d'euros, la Unió Europea n'aporta 3,3 i d'aquests 1,7 milions seran gestionats directament per Intexter. La resta sortirà de l'aportació dels 11 socis europeus. L'estudi té una durada de 3 anys i mig. A Terrassa, el rector de la UPC ha assegurat la continuïtat de l'enginyeria tèxtil que es pot cursar al nostre campus.